I clips són clips muntats sobre un suport de cartolina de color que, a més de l'ús tradicional i conegut dels clips, ens ofereix la propietat de poder posar-hi anotacions i apunts. iClips soluciona la classificació de documents, permet fer una primera classificació per colors i posteriorment infinites subdivisions, donat que es pot escriure fàcilment en els suports de cartolina. Enfront de les conegudes notes adhesives, que només identifiquen un sol full, iClips té el gran avantatge de poder identificar i a la vegada agrupar. iClips funciona molt bé com a suport per anotacions i separacions en els tradicionals arxivadors de documents. També iClips és una solució per aconseguir una fàcil identificació i classificació de documents en els arxivadors de carpetes penjades. Un ús molt interessant d'iClips és el de punt de llibre, però amb una característica afegida. Permet agrupar fulls. És a dir, si en un llibre hi ha una part que es vol recordar o destacar, amb iClips es pot fer fàcilment.